Molt bon dia. Realment aquesta sala fa molt de goig, però jo també em vull recordar de totes les persones que ens estan veient des de la sala annexa, que també som molts avui aquí. No hi hem cabut tots, però la foto que hem fet a fora feia molt, molt de goig. És la millor carta de presentació per a aquesta convenció municipalista que hem celebrat aquí a Girona. Sempre és un goig venir a Girona, la ciutat de l'alcalde Carles Puigdemont, la ciutat de l'alcaldessa Marta Madrenes i ben aviat la ciutat de l'alcaldessa Gemma Geis. La veritat és que no sé què passa, però sempre som a Girona. Fa uns dies érem aquí mateix acompanyant a la candidata en la seva presentació. I encara fa uns dies més, Maria Àngels, havies convocat a tots els candidats gironins i érem aquí a Girona. Ja se sap que Girona sempre més. I avui ho tornem a demostrar venint amb tan poc temps, tantes vegades. Però vindrem les vegades que calguin, aquí i a tot arreu del país, per fer costat a aquest estol de candidats que fa tant de goig. Sé que els discursos, formalment, els agraïments es fan al final, però jo els faig sempre, sempre, sempre al començament. Per agrair la feina de tothom que ha fet possible aquesta trobada aquí. La gent del partit, ahir us podeu imaginar que la seu de Barcelona bullia i tothom estava posant les mans al cap i al cor perquè tot sortís bé. I la gent d'aquí a Girona, que ens feu d'anfitrions sempre de manera extraordinària. Per tant, gràcies, gràcies, gràcies. Però també avui és el moment de donar-vos les gràcies a tots i cadascun de vosaltres. A persones que podríeu estar fent altres coses. Segurament molt més engrescadores i saludables. Perquè dedicar-se a la política i en aquests moments és realment una operació de risc. I vosaltres hi sou, i cal donar les gràcies a qui fa aquest pas endavant i a qui vol dedicar el seu temps a la feina que farà pels seus ciutadans i, per tant, des de cada municipi, a la feina que es farà al conjunt del país. Així és que gràcies per la vostra determinació, gràcies per el vostre temps, gràcies per la vostra fermesa, per la vostra dedicació i vocació de servei. Tenim molta feina, n'heu fet molta i en fareu encara més. La farem. La fareu bé perquè hi serem tots. I per tant, com a presidenta ho sabeu, perquè us he acompanyat a molts de vosaltres, aquests dies ens multipliquem amb el secretari general i amb tots els que acompanyem en les presentacions de candidats i ho continuarem fent fins a les eleccions. Així és que endavant amb aquest repte, estem a la recta final, però ens exhibim amb molt de múscul i amb molta força. Aquests dies són dies de presentacions i avui estem oferint una carta de presentació. Avui, majoritàriament, clar, sou els candidats de Junts per Catalunya, però els que anem amunt i avall en presentacions, us puc dir, i abans ho comentàvem amb l'alcaldessa NR i amb l'alcaldessa Madrenes, que ahir érem precisament acompanyant amb la candidata a la Carme Olària Mollet, que en els actes hi som per fer pinya, hi som i ens acompanyem. I això és molt important, perquè membres de l'executiva, consellers, diputats al Parlament de Catalunya o a Madrid, senadors, companys alcaldes o companys alcaldables, ens agrupem i fem costat a les persones que fan un pas al davant. I aquesta és la millor carta de presentació. Un partit que fa pinya, un partit que s'ajuda, un partit amb persones que s'acompanyen. I crec que això està passant, continuarà passant fins a les eleccions perquè tots som Junts per Catalunya. I la veritat és que necessitem que ens presentem amb aquesta força a les eleccions municipals perquè les eleccions municipals són molt importants per tots els partits, però especialment per Junts. Són unes eleccions decisives que tenen una importància transcendent, que va més enllà d'aquestes mateixes eleccions, perquè la independència del nostre país necessita que Junts per Catalunya sigui un partit fort, com ara ens deia també l'alcalde Trias.
I per ser un partit fort, cal ser un partit arrelat, arreu del país. Un país on a cada municipi possible hi tinguem el paper més determinant possible. Per això hem de sortir a guanyar i hem de sortir a fer-ho a tot arreu. Catalunya té 947 municipis i el nostre secretari general ens va dir que treballaria el seu equip, però tots, per aconseguir el repte de presentar 800 llistes. En política sabem que és important la quantitat. Quan et presentes al Parlament de Catalunya tens el suport de 74 diputats i ara només te'n queda de 33, sabem que és important la quantitat. Però també és molt important la qualitat. I a Junts per Catalunya podem dir que a més de tenir una gran quantitat de candidatures, tenim una gran qualitat de candidats, perquè tots vosaltres sou la nostra força, una força de qualitat. I aquest 2023, que serà un any decisiu, complicat en molts sentits, perquè el context econòmic i social és complex, serà any electoral començant amb aquestes eleccions municipals. També n'hi haurà quan Pedro Sánchez decideixi convocar les eleccions espanyoles. I per això molta gent us preguntarà, molta gent ja es pregunta, a qui caldrà votar? I si caldrà votar a Junts per Catalunya? I naturalment els hem de dir, quan ens preguntin a qui cal votar, hem de dir a Junts per Catalunya. I mireu si és important poder dir que s'ha de votar a Junts per Catalunya, perquè us han de votar a tots i a cadascun de vosaltres. Votar a Junts per Catalunya és votar-vos a vosaltres, i votar-vos a vosaltres és votar a Junts. I per això, aquest mateix dijous, en un acte que organitzava a l'ANC de Premià, una persona entre el públic ho va dir, no? Escolti, quin partit s'ha de votar? Perquè hi ha molta gent desil·lusionada i perquè hi ha molta gent enfadada i perquè hi pot haver aquesta temptació de desconnectar dels partits i especialment dels partits independentistes. Però siguem perfectament conscients que quan les coses no van bé, la gent pot tenir la percepció que tots els partits són iguals. I això no és cert. I nosaltres els hem d'explicar per què això no és cert. Ho hem de tenir clar i ho hem de dir ben clar. No tots els partits som iguals. I naturalment, Junts per Catalunya és un partit jove, un partit que no té 90 anys d'història, però el que dèiem fa 5 anys és el mateix que diem avui. I el nostre compromís de fa 5 anys o de fa 10, de totes les cares dels alcaldes que veig aquí que han estat treballant incansablement al peu dels seus municipis, el compromís és el mateix. I tenim una força, que és la força de la coherència. I aquests dies ho hem vist ben clar, perquè Junts som un partit que hem mantingut la nostra coherència i per fer-ho hem pres decisions que són complexes i difícils, com la de sortir del govern. I en canvi aquesta mateixa setmana hem vist que hi ha altres partits que per seguir el govern són capaços de renunciar a la coherència, de renunciar a temes que teòricament eren molt importants per a ells, en el més pur estil de Groucho Marx. Miri, tinc uns principis i si no li agrada en tinc uns altres. I quan és qüestió de principis, els principis es tenen o no es tenen, però no es canvien en funció del que faci falta per no abandonar el poder. Així és que fins ara sabíem que teníem un govern en minoria absoluta, ara també sabem que hi ha un govern a la Generalitat d'incoherència absoluta, perquè tot el que ha estat passant aquests dies en la negociació de pressupostos deixa ben clar quin és el soci prioritari del govern de la Generalitat. I, oh, sorpresa, no és cap partit independentista, perquè quan es tracta d'arribar a un acord amb el PSC perquè li aprovi el pressupost, Esquerra, ja ho hem vist, està disposada a dir sí a tot. En canvi, quan es tractava de complir l'acord de govern que tenia signat amb nosaltres, la resposta d'Esquerra va ser dir no a tot. I per tant, podem afirmar
amb orgull que nosaltres tenim un soci preferent, que és el país i que és el nostre compromís amb els electors. I poder mirar els ulls de la gent que t'ha votat i dir que has respost a aquella confiança és o hauria de ser la base de tota activitat política. I els municipis ho sabeu molt bé, perquè els municipis sou l'administració que és més propera a la gent i per tant no us podeu escapolir d'allò que dieu i la preocupació per les persones la demostreu dia a dia perquè us trobeu amb les persones i per tant el compromís ha de ser més fort que mai. L'eslògan de la nostra precampanya ho diu: som gent de debò. Això vol dir que els nostres compromisos són compromisos de debò, que la nostra vocació de servei és una vocació de servei de debò, que donem la cara i no som un partit perfecte, és evident que no, i cometem errades, és evident, i és de savis sempre rectificar. Però el que no fem és dir-li a la gent que fem una cosa i després fer la contrària. I segurament, a mi particularment, i no sé si és compartit, el que més em decep d'aquest govern de la Generalitat és aquesta manca d'ambició, és aquest tirar la tovallola, és aquest deixar-ho estar. I crec, i veient-vos a vosaltres em ratifico, que el que defineix a tots els candidats de Junts per Catalunya és precisament aquesta responsabilitat, aquesta ambició, aquesta passió pel país que és la base del compromís de la nostra política. I ho hem vist amb totes les persones que han parlat avui aquí al matí explicant des d'on neix el seu compromís i com s'ha traslladat en la seva acció política. La resignació imperant a Catalunya només pot ser combatuda amb l'ambició i l'estima pel país que demostreu tots vosaltres com a candidats de Junts per Catalunya. I ja acabo. Hi haurà qui dirà que aquestes eleccions no van d'independència, perquè és evident que la independència no es proclamarà des dels ajuntaments, això és cert. Però és veritat, i sempre ho dic, la primera vegada ho vaig dir a l'assemblea de l'AMI a Tarragona i l'altre dia ho comentàvem amb el futur alcalde, Jordi Cendra, que allà al Teatre Metropol ho vaig dir, és evident que no es proclamarà la independència des dels ajuntaments, però també és evident que no es podrà proclamar sense els ajuntaments. I l'1 d'octubre i abans el 9-N, i ho sap molt bé l'alcalde Trias, no haurien estat possibles sense la contribució dels alcaldes i dels ajuntaments. Per això, perquè les eleccions municipals van de moltes coses, van d'aconseguir ser útils, van d'oferir progrés i benestar, van d'oferir solucions, solucions als problemes de la gent. I des de Junts per Catalunya sabem que cap solució podrà ser definitiva i completa si no treballem per aconseguir aquest objectiu de la independència. A Junts tenim, i tots vosaltres tindreu en aquestes eleccions, una força. I és saber que el que treballem a cadascun dels municipis es defensa des dels municipis fins a Europa, passant per tots i cadascun dels llocs on hi ha representació. No en un lloc diem una cosa i en un altre una altra. Anem tots coordinats per treballar des del poble més petit, com us dic, fins al cor del Parlament Europeu. Hi érem fa uns dies amb els presidents de Vegueria i parlàvem amb el president Puigdemont i amb els consellers i justament deia això. Com des d'Europa us podem ajudar a tots i cadascun dels municipis i es posaven a disposició com a eurodiputats. I aquesta és la força compacta que va des d'Europa, el Senat, el Congrés, el Parlament de Catalunya i tots i cadascun dels municipis i les EMDs, que si no la Mònica se m'enfada. Per tant, coherència, unitat, determinació, preparació, solvència. És evident que Junts tenim orígens diversos, però ens uneixen tots aquests valors. Uns valors que es basen en el compromís i la vocació de servei. I fem aquest pas endavant, feu aquest pas endavant, precisament per servir els vostres ciutadans. I aquest és l'esperit més noble i la dimensió
més autèntica de la política. Treballar per ser útils i per aconseguir el benestar de les persones. Junts per Catalunya, a Junts, som els de la independència i ho continuem demostrant. Si no estem a l'agenda política, és evident que no s'hi arribarà mai. A Junts som els de la solvència i ho demostrem vosaltres també, els que governeu com a alcaldes o regidors a tots i cadascun dels municipis. I som els de la coherència i aspirem a oferir aquesta coherència també com a mostra de confiança per als nostres electors. Som Junts per Catalunya i volem ser junts a tot Catalunya. Volem ser junts a cada poble, junts a cada ciutat, junts a cada municipi. I quan no hi hagi la nostra marca, hi haurà la vostra cara. I la vostra cara serà la cara de Junts. La gent ha de saber a qui vota, ha de saber què vota. I per això hem de ser i som actius i proactius, ferms i determinats, coherents i responsables. Per això treballem i per això reconforta veure aquesta il·lusió que genera cada una de les presentacions, aquesta força que genera una imatge com la d'avui a Girona. Afrontem el repte de les municipals amb molta feina, però també amb molt d'optimisme, perquè tindrem quantitat i tindrem qualitat, que és la millor forma per tenir la confiança de la gent. Tenim molta feina. Feu-la pel vostre municipi. Fem-la junts i sobretot fem-la per Catalunya. Moltíssimes gràcies i tota la sort.